Fa una estona hem acabat el ple extraordinari per debatre sobre el futur de l'ESO a l'Institut Narcís Gifre al barri de Pontmajor. Aquesta és una qüestió que hem posat sobre la taula com a oportunitat per al govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de redireccionar aquesta decisió que han pres de manera unilateral. És una pèrdua pel barri, perdre un equipament educatiu és una pèrdua pel barri, és un daltabaix per les famílies que tenen nanos en aquest moment estudiant a l'Institut Narcís Gifre i que veuen com els germans que venen darrere els han d'ubicar en altres espais educatius. Un daltabaix també pels instituts com el Carles Rahola o el Vicenç Vives, que veuran augmentades ja les seves línies que tenen en aquests moments molta densitat i, per tant, lamentem que aquest equip de govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana hagi estat massa poruc i no hagi defensat els interessos de Girona davant del Departament d'Educació.